La Raval Santana posa punt final a la prova pilot de peatonalització després de 3 mesos en funcionament. Parlem amb botiguers de la zona per conèixer quina postura tenen després de la posada en marxa d'aquesta iniciativa. Els pares i mares de l'escola Alberic i Casas tornen a reclamar un institut a Ponent on continua el seu projecte educatiu. Una reivindicació que es barreja amb les de la resta d'AMPAs contràries a l'adscripció única. Els cotxes i motos clàssiques es converteixen un any més en un reclam a Firarreus. La 20a edició de Cocauto ha plegat exemplars de tot tipus i per a tots els gustos. Una 50a d'expositors hi han participat. Després de moltes setmanes insistint, finalment, el Reus Deportiu Miró se situa quart a la classificació de l'Hockey Lliga, una plaça a la qual han arribat després de derrotar l'Igualada aquest cap de setmana. Ho repassem, els esports. Els carros i carruatges recuperen protagonisme per un dia. Reus celebra els 3 toms amb més de 400 cavalls vinguts de tota la comarca. La jornada ha servit perquè molts assistents aprofitessin per venir les seves mascotes. Benvinguts al Notícies. La prova de peatonalització de la Raval Santana de Reus ha arribat a la seva fi aquest cap de setmana. Des del mes de novembre, els vianants tenien preferència a l'hora de circular per aquesta via, amb l'objectiu de promocionar el comerç local. Després d'aquesta prova pilot, els botiguers continuen sense tenir un posicionament comú. La Raval Santana ha estat tallada als vehicles els divendres i els dissabtes en horari comercial des del passat 28 de novembre, una iniciativa que ja des del primer moment va causar controvèrsia entre els botiguers. Ara, 3 mesos més tard, la prova pilot d'aquest projecte ha finalitzat i els comerciants segueixen tenint opinions diverses respecte a aquest tema. Més enllà del sí o el no, molts d'ells tenen matisos en els seus posicionaments. Creiem que tancar divendres i tancar dissabte, deixant unes hores per carga i descarga, que et puguis organitzar bé la vida, està bé. Fer unes obres, ho veig exagerat. Les aceres són amples i jo crec que amb això ja més que suficient. Tancar dilluns a divendres, doncs ja sí que podria ser un problema. Jo no he trobat ni diferències, igual està tancada que no. L'únic que jo trobo que aquesta zona de Raval, el que és, quan tanquen, aquí baix es veu bastant morta. La prova pilot per mi ha estat molt positiva. La gent passava més relaxada, miraven, altra cosa és que entrin a comprar, però ha estat molt positiu. És més, penso que s'hauria d'allargar, ara s'hauria de fer de dilluns a dissabte, durant 2 o 3 mesos més, per acabar-ho d'arrodonir. Alguns no veuen amb bons ulls la manera com s'ha gestionat el tancament, tenint en compte les zones de descarga o les botigues que venen articles voluminosos. D'altres pensen que els vianants es veuen més tranquils pel carrer, tot i que això no es tradueix en ventes. Tot plegat ha generat certa tensió entre els botiguers de la Raval. És complicat posar-se d'acord. Potser aquí el que esperaríem, per la meva part, és que ens presentessin un projecte, que ens ensenyessin què volen fer, si ens agrada o no ens agrada, si creiem que és convenient o no és convenient, i sobretot també preguntar opinió a comerços del voltant de la Raval de Santana i veïns, que també són parts importants d'aquest projecte. No tenim zones per poder descarregar. Aquí darrere, al carrer de la Selva, han tret un munt d'espai. Bé, jo sincerament em pensava que seria pitjor, tot i que els satisfets, jo personalment, no hi estic en el sentit de que tal com s'han dut a terme les coses. Vull dir, no s'ha parlat lo suficient. Fa unes setmanes els comerciants de la Raval es van reunir amb l'Ajuntament per exposar les seves opinions. Ara caldrà veure quina és la determinació final del consistori. De moment, però, no se sap quan prendran aquesta decisió. L'Associació de Mares i Pares d'Alumnes de l'Escola Alberic i Casas s'ha mobilitzat en un concert vermut per reclamar un nou institut a la zona de Ponent de Reus. Asseguren que no tenen cap institut de referència a la zona i que el centre de secundària que tenen més proper, l'Institut Baix Camp, està a 1,5 km de distància. Volem un institut. Aquest és el lema sota el que l'Associació de Mares i Pares de l'Escola Doctor Alberic i Casas ha organitzat un concert vermut per donar visibilitat a les seves reivindicacions. Fa gairebé 3 anys que es van començar a mobilitzar per demanar un institut públic a la zona on poder donar continuïtat al seu projecte educatiu. Asseguren que és una necessitat, ja que a Ponent no hi ha cap institut públic de referència i això fa que alguns pares optin per alguns dels 3 centres concertats propers que sí que inclouen estudis d'ESO. Darrerament, aquestes reivindicacions de l'Alberic i Casas s'han unit inevitablement amb les protestes davant l'adscripció única que planteja el govern municipal. L'adscripció única t'obliga a anar a un centre només, no et deixa triar entre més centres.
Clar, llavors nosaltres, per exemple, a prop de l'escola no tenim cap institut. L'institut que tenim més proper és l'Institut Baix Camp, que queda doncs, com a un quilòmetre i mig més o menys de la nostra escola. Llavors, el següent que tenim, que ens toca per zona, és el Gaudí, que són 2 quilòmetres i mig. Clar, tots els nens s'han de desplaçar gairebé, sí o sí, amb transport públic o amb transport privat fins a l'escola. Durant el concert vermut, que inclòs tallers per a la canalla, s'ha fet la lectura d'un manifest on es defensa que tenir un centre de secundària pública a la zona equilibraria les ràtios de secundària, descongestionaria centres massificats com l'Institut Baix Camp i milloraria la segregació escolar. Ja l'any 2018 van recollir més de 3.000 firmes demanant un institut i es van reunir amb els representants de la Delegació Territorial d'Ensenyament per traslladar-los les seves reivindicacions. Asseguren, però, que de moment el que hi ha sobre la taula són bones paraules però pocs avanços. I l'Ajuntament de Reus ha licitat les obres de construcció del Centre Social El Roser de Reus per 1,8 milions d'euros. Les obres començaran en breu i s'espera que durin un any. Es tracta d'un projecte de l'anterior govern municipal que s'ha tornat a licitar després que la primera oferta quedés deserta. El Centre Social El Roser començarà a aixecar-se en les pròximes setmanes. Es tracta d'un projecte de gran envergadura que pretén convertir l'antiga presó del Roser en un equipament destinat a donar cobertura integral a les persones que tenen problemes socials. De fet, la previsió és que compti amb un menjador social gestionat per Càritas i que s'hi puguin concentrar els serveis d'assessorament laboral i d'inclusió per a aquelles persones que, per les qüestions que siguin, han quedat exclosos del sistema. De fet, acollirà un espai d'allotjament temporal per a persones en situació d'emergència i també les dependències del Pla Local d'Inclusió Social. El projecte s'havia redactat en l'anterior mandat i, de fet, ja havia sortit a licitació, però en dues fases. Aquesta oferta va quedar deserta, pel que s'ha volgut unificar tota la construcció del nou centre social en una única licitació que puja a més d'1,8 milions d'euros. En un primer moment, el projecte s'havia fragmentat per facilitar-ne la dotació pressupostària, però amb l'aprovació dels comptes i les inversions del 2019, després de la constitució del nou govern municipal, s'ha pogut licitar tot de cop. Els amants dels vehicles d'època no han faltat a la cita d'aquest cap de setmana al recinte de Fira Reus. 14 clubs i una cinquantena d'expositors han participat en la 20a edició de la Fira de Cotxes i Motos d'Època, que ha mostrat una diversitat de peces i exemplars d'aquest tipus de motor. Per celebrar el 20è aniversari d'aquest certamen, s'han preparat dues exposicions més, una sobre la marca Ferrari i l'altra de vehicles de la història del cinema. Cap de setmana de motor al recinte de la Fira de Reus, la 20a edició de l'Època Auto, una exposició de vehicles clàssics referent arreu del país, ha comptat amb 14 clubs i prop de 50 expositors de sectors diversos, des de vehicles d'època fins a peces de recanvi, miniatures o companyies asseguradores. També una desena de particulars han exposat algun dels seus cotxes. Aquest cotxe és un Citroën 11 Lleuger del 1952, i jo fa 28 anys que el tinc. Per tant, és un cotxe per mi molt emblemàtic i doncs, ens ha donat molt bon resultat. I uns companys d'aquí del club me'l van demanar i jo doncs, vaig accedir a portar-lo aquí. La Fira és una cita important arreu del país pels aficionats als motors clàssics. Per aquest motiu, ha comptat amb expositors de fora de Catalunya, com Castelló, el País Basc o Múrcia. Nada, pues para hacer publicidad y visitar a los clientes y hacer ventas. Aquesta trobada és, més enllà d'un mercat, un espai per al desenvolupament del teixit social d'aquesta afició. Per aquest motiu, és un dels dies en el calendari en què coincideixen molts dels clubs. Va, això és fer relacions públiques. Aquí veus les amistats que no veus en tot l'any, gent sobretot de fora que venen aquí a la fira i que només els veus amb alguna trobada, amb alguna altra fira, i vas anant fent anant mantenint el caliu de l'amistat. Tots ells hi estan d'acord. El millor secret per poder conservar aquests exemplars és estimar-los molt. Pues amb molt de carinyo, passant-hi moltes hores i, en fi, només ho sap un, això. Pues nada, mimarlo y cuidarlo mucho. La celebració de la 20a edició de l'Època Auto ha comptat també amb dues exposicions més. La primera ha mostrat diversos cotxes de la companyia italiana Ferrari i la segona, 35 dels vehicles més distingits de la història del cinema. Més de 800 persones van ser partícips de la gran festa que va organitzar el Port de Tarragona per celebrar els seus 150 anys com a port modern. Una jornada en què es va reconèixer la tasca feta durant tots aquests anys pel conjunt de treballadors, entitats, veïns i institucions que d'una manera o altra han contribuït a que el Port de Tarragona sigui avui en dia un dels motors econòmics més importants del país.
Amb aquesta pluja de confeti es donava per acabat l'acte central del 150 aniversari del Port de Tarragona. Més de 800 persones es van reunir al refugi 1 del Moll de Costa per commemorar una de les fites més importants de l'ens portuari. Entre elles, entitats, veïns, autoritats i treballadors que han fet del Port de Tarragona un dels motors econòmics més importants del país. Per aquest motiu, tots ells van rebre un reconeixement acompanyats de diverses i emotives peces audiovisuals. Junts, cadascú de nosaltres, avui som aquí en testimoniatge de milers i milers de persones, de generacions i generacions, de treballadors, empresaris, tècnics i ciutadans que durant segles han compartit patiments i alegries al voltant d'aquesta infraestructura. El port no ha volgut viure mai d'esquena a la ciutat. La bona entesa i la col·laboració amb l'Ajuntament ha generat actuacions en el camp urbanístic, social i cultural que han beneficiat a tothom. El Port de Tarragona ha sabut convertir-se en una palanca de creixement regional i és avui un gran actiu per a les empreses, un actiu que no figura en els seus balanços, un actiu que es revaloritza guanyant en eficiència i avançant-se al futur. La projecció d'un vídeo de grans dimensions va acabar de ficar la cirereta a un acte en què el Port de Tarragona va treure pit per reivindicar els més de 2.000 anys d'història. A través d'una pel·lícula d'animació basada en els dibuixos de Joan Carles Blanc, es van repassar les fites més importants que ha viscut no només l'ens portuari, sinó la ciutat de Tarragona i el conjunt de la demarcació. Canviem de qüestió. Les morts a les carreteres tarragonines s'han reduït en un 33% a les carreteres tarragonines, com dèiem, entre els mesos de gener i febrer en comparació amb l'any anterior. Per contra, en clau autonòmica, el nombre de víctimes ha crescut en un 17% respecte al 2019. De fet, al llarg dels dos primers mesos de l'any s'han registrat 21 víctimes mortals, a les quals cal sumar-hi dos morts més, un sinistre que ha tingut lloc aquest diumenge a Lloret de Mar. A més, aquest dissabte a la matinada, tres persones han mort en un accident de trànsit a la Nacional 240 a Tarragona. Des del Servei Català de Trànsit asseguren que el 71% dels sinistres a les carreteres han estat en cap de setmana o festiu. I seguim parlant de successos. Aquest matí, un sostre ha cedit en una casa de Mont-roig del Camp, concretament al carrer Mare de Déu de la Roca, a causa de les fortes ratxes de vent que s'han registrat durant el dia d'avui. L'avís s'ha donat quan faltaven pocs minuts per les 12 del migdia. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat tres dotacions de bombers i una ambulància, però afortunadament no s'han hagut de lamentar ferits. A la regió de Tarragona, els bombers han rebut un total de 13 avisos a causa del fort vent i Protecció Civil ha activat en fase d'alerta el Pla Especial d'Emergències Vencat. I ara anem uns minuts a publicitat. De seguida tornem amb més notícies esportives, però també culturals. No s'ho perdin. Fins ara. El Reus Deportiu Miró aconsegueix situar-se quart a la classificació de l'Hockey Lliga després de guanyar aquest dissabte l'Igualada per 3-2. A falta de 3 jornades per acabar la competició regular, els de Jordi García entren en places de Lliga Europea i lluitaran per mantenir-se o escalar abans del play-off. Després de nombroses jornades lluitant per la quarta posició de la competició domèstica, el Reus Deportiu Miró ha aconseguit avançar l'Igualada a la classificació i entrar a les places que brinda l'accés a la Lliga Europea l'any vinent, a falta de només 3 jornades per a l'inici dels play-offs. Un partit decisiu entre quart i tercer que ha arrencat amb el domini absolut dels reusencs fins a la primera part. El conjunt entrenat per Jordi García era conscient de la importància d'aquest maig i ha sortit amb tot en la cerca del primer gol. Ha tardat a arribar, però, ja que Àlex Rodríguez ha fallat un penal al minut 17 i a Marc Julià se li ha escapat una bola a la directa per Blava, a Tom Valli. Ja en superioritat, els roig i negres han trobat el premi de la Diana gràcies a una bona triangulació entre Rodríguez, Joan Salvat i Romà Vancells. El 6 del Reus ha enviat la bola al fons de la xarxa de la Gideig al minut 22. A la represa, els del Baix Camp han seguit amb el mateix guió. Fruit d'això, ha arribat el segon. Marc Julià ha sorprès el porter de l'Igualada amb un xut llunyà per fer el 2-0 i en la jugada següent, Càndid Ballar ha aturat la desena del Reus per mantenir el marcador a favor. Les coses, però, s'han capgirat a partir d'aquest moment i la relaxació dels ganxets ha passat factura. Jordi Méndez ha retallat distàncies al minut 32 i al 37 ha arribat l'empat de la mà de l'Eix Marimón. Amb 14 faltes en contra, el Reus ha aconseguit resistir i a falta de 4 minuts per la fi del maig, Àlex Rodríguez no ha fallat des del punt de penal per brindar-li la 12a victòria de la temporada en Hockey Lliga al Reus Deportiu Miró.
El que crec que ens està faltant ara és tenir la punteria, la finura suficient per materialitzar les ocasions que tenim. Jo crec que hem jugat una primera part molt bona on podíem haver marxat de més d'algun gol, i quan jo crec que tinguem aquest punt de frescura, o de, no de frescura sinó d'encert, a porteria, els partits es trencaran abans i jo crec que gaudirem encara més, no? Amb el triomf dels roig i negres ja són quarts de lliga regular i a tan sols dos punts es troba el Noia, que amb la victòria d'aquesta jornada contra el Calafell manté les distàncies amb els reusencs. Demà mateix toca visitar la pista del Club Pati Vic en jornada unificada a les 9 de la nit, en la primera de les tres finals que els hi queden per assolir el tercer lloc. Reus ha celebrat els tres tombs amb agrupacions de 25 municipis catalans, prop de 80 carruatges i uns 400 animals. És una celebració d'origen eclesiàstic pel patró dels animals, Sant Antoni, però amb el pas del temps s'ha popularitzat. Molts reusencs han assistit a la cavalcada i han beneït les seves mascotes. Cada primer diumenge de març, els carrers de Reus s'omplen de 15 carruatges als tres tombs de la ciutat. Com cada any a les 11 del migdia, ha començat la cavalcada d'uns 400 cavalls, ases i ponis des del Parc de la Festa fins al centre de la ciutat. Pels vols de la una del migdia s'ha fet la benedicció dels animals a la plaça de la Puríssima Sang. La tradició de Sant Antoni Abat, que és la benedicció dels animals, que bé, doncs com a tals, doncs són els que han ajudat de sempre l'home, tant se val a nivell de companyia com a nivell del seu treball, tot i que és el gener, no? Però doncs, bé, gràcies a l'Associació d'Amics del Cavall això s'ha revitalitzat, i llavors cada diumenge al llarg de 3-4 mesos doncs es van anar fent en una sèrie de localitats. Ja de bon matí, les agrupacions del Camp de Tarragona s'han concentrat per fer un esmorzar popular. En aquesta 34a edició hi han participat quadres d'uns 25 municipis catalans. La colla gegantera dels Alegre ha aprofitat aquesta cita per encetar la seva temporada després de 3 mesos de descans. I venim cada any a beneir la Molassa, en pica cava la ballada de la plaça del Prim. Venim, com és tradició, a beneir la Molassa i, bueno, és un inici de temporada. Després de tot un hivern llarg que hem parat i tot, és un inici de temporada després de, sí, uns 3 mesos que hem descansat, tornar a començar i començar a recórrer pobles i què més que començar a la nostra ciutat. En aquesta edició s'han aplicat més mesures per garantir la seguretat i el benestar dels animals. Aquestes formen part del reglament i protocol de la Federació Catalana dels Tres Tombs, i algunes d'elles han estat el control de les cartilles d'origen dels animals, un control veterinari i la inspecció dels carruatges. I amb aquest apunt arribem al final de l'informatiu migdia. Recordin que poden seguir l'actualitat del territori a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Comencem la primera setmana del mes de març amb els primers ruixats, però minsos i escassos. Demà dimarts tindrem un cel força ennuvolat durant quasi tot el dia. Les temperatures pujaran una mica a mitjans de setmana, entre 2 i 3 graus. El vent bufarà entre moderat i molt fort de component nord-oest, amb cops entre 50 i 100 km/h.